Amb la presència de quasi 1.000 persones, Pep Jimeno Botifarra es preparava per a impartir una classe magistral de cançó tradicional valenciana. La regidoria de Música i la de Cultura optaven enguany pel canvi d'escenari del concert de Sant Sebastià davant la bona resposta prevista amb un convidat de renom. Aquesta nit hi ha preparat un pla ben ambiciós. Admirar-nos de la nostra corporació musical, tot combinant-la amb el mestratge del Botifarra, engalanant l'espectacle amb el nostre grup local de danses, que vestirà de diumenge este dia tan especial per a nosaltres. El concert de Sant Sebastià que cada any ofereix la banda es vestia amb les millors gales per a un dels esdeveniments culturals de l'any a la Pobla. És un autèntic goig per a nosaltres compartir escenari amb un artista tan gran de la nostra terra, Pep Jimeno Botifarra, acompanyat, a més, de la seva magnífica rondalla, de la música d'Ahmed Tuzani i del grup de danses de la Pobla. I és un autèntic goig perquè aquest home és una figura fonamental en la nostra cultura, amb una trajectòria plena d'èxits. Un poble no és res sense la seva història, la seva cultura i les seves tradicions, i Botifarra representa les tres coses. El cantador xativí, la banda de la Corporació Musical i el grup de danses i balls tradicionals de la Pobla es van fusionar per interpretar una selecció de rondalles, cants de batre, xotes valencianes i malaguenyes. Tota una exhibició del treball de recopilació de la cultura popular valenciana al qual Pep Jimeno Botifarra ha dedicat tota la seva vida. Jo m'ha dedicat, per sort, m'ha dedicat més de 40 anys, tinc 55 anys i no estic gens arrepentit. A banda que em vaig criar en novel·la i la gent d'antes cantava i versaies de tot. El que passa és que potser em pillava en una època que era molt xicotet i no pillava la segona, però després quan ja em vaig fer més padrí em vas donar compte de lo gran que és això. I sempre ho dic, la nostra llengua, que si no la defengui molt, no la defengui ningú. Un concert de Sant Sebastià diferent per a la banda de la corporació, diferent pel lloc d'actuació i diferent per l'estil de concert, una experiència nova per a una banda centenària. Tinc que dir que per la meva part, per part de que correspon a la banda, estem molt contents al final del resultat del treball que havíem fet per al concert d'avui de Sant Sebastià. Tinc que dir que Pep Jimeno, el Botifarra, és un gran artista, és molt músic, i jo personalment he estat molt a gust en ell, cantant i tocant junt a ell, i espero que el públic, jo per el que he vist, ha agradat molt a la gent s'ha divertit molt, ell és molt divertit, molta anècdota, molta història, i això fa que passés dues hores, perquè el concert no ha sigut curt, han sigut dues hores, i crec que han passat prou ràpid per el fet de ser molt viu, molt ameno, i esperem que ha sigut de l'agrada de tots. Un concert que va ser tot un èxit de compenetració entre la banda de la corporació i Pep Jimeno Botifarra per la setmana prèvia d'assajos. Este no era un concert qualsevol. Han sigut pocs els assajos que han pogut fer en ell, aquesta setmana han fet un parell d'assajos en ell. No és el millor, el que haguem volgut poder tindre un poc més, no per el fet de fer falta més o menys, per tindre el contacte amb ell i viure un poc més el que és l'essència del programa que estàvem fent, però en definitiva el músic està molt content del concert, del programa, un programa tant popular, perquè tota la vida coneguem i la gent jo crec que ha respost molt bé i crec que sí, que el resultat ha sigut satisfactori. Les invitacions es van esgotar en pocs dies i el ple va ser quasi absolut. Prop de 1.000 persones van gaudir d'una música 100% valenciana. Una resposta de públic que va deixar contents tant a Pep Jimeno com a Ahmed Tuzani, l'altre cantant amb qui Botifarra compartís cartell. M'agrada molt i ha passat molt bé de tot, de tanta gent que ve ací per visitar-nos i per mirar-nos i ser de categoria. A mi estic molt content. Veure tanta gent i ja havíem estat fa dos anys o tres anys, em pensa que fa, vinguérem a presentar el de banda a banda, que ho fem en Ahmed, i la banda ha sigut espectacular, de lo bo. Les comparances són odioses, però la veritat és que molt bé. I Javier, té molt bé. L'altre dia vam vindre, mos convidaran, és que no sé, som de poble, i la gent de poble t'acollís com cal. I avui ha sigut espectacular, de veres. Ahmed Tuzani és originari de Tànger, però la seva residència és a Genovés. Quan actua amb Pep Jimeno,
Cadascú interpreta l'estil de la seva terra, però els dos s'esforcen en demostrar que musicalment les dues bandes del Mediterrani estan més a prop del que la gent es pensa. No, no és la diferent. La música de nosaltres i la música de vosaltres i de Pepe és que el mateix cultura. Ell canta la seva idioma de València i jo canta la meva idioma, però paregut a molt. Les cançons paregut moltes vegades. De idioma, de... no, mentira, de melodies i de tots. Però la música de les malaguenyes, les xotes i la resta d'estils que s'interpretaven al concert de Sant Sebastià mantindrem més plasticitat gràcies als balls del grup de danses de la Pobla. Ha sigut una experiència nova que ja havíem estat ballant en la banda fa 2 anys en l'estiu, en les festes d'estiu en el parc, i ara mos ho comentarem i diguem, bueno, pues, com som aixina d'atrevides, pues, se llançarem. I bé, mos ha agradat, se ho han passat molt bé i ha sigut pues, això, una altra forma de ballar, perquè han tingut que acoplar-se a la música de banda i a la rondalla que portava Pep, però bueno, jo pensé que per ser una cosa aixina que ho han muntat en poc de temps, pues, mos ha eixit prou bé. En 3 ocasions van eixir a actuar per acompanyar a la veu de Pep i la música de la corporació. Primer han fet la Jota de Xàtiva, després han fet el velatori, que és la que han ballat en mantellines, que se ballava antigament quan es moria algun xiquet més xicote de 7 anys, i l'última ha sigut la malaguenya, que és una valenciana, però la portaren els andalusos quan eren emigrants així, i canviava l'estil, i és una malaguenya, però valenciana, l'estil valencià. En la Pobla n'hi ha un vell, en la Pobla n'hi ha un vell, que li diu el tio Canya. De l'ampli repertori que es va interpretar al concert, la versió que va cantar Botifarra de la cançó del tio Canya, el grup Altall, va ser la que més aplaudiments va tindre del públic. Me sento honrat, però bueno, el que fa el que pot no s'ha obligat a més. I ahir en el quarto de bany, abans d'anar-nos-en a sopar, pues l'han repassat un poquet, i he dit, és que ara que no me s'oblida. Però bueno, per a mi ha sigut un plaer i nomenar el tall, per supost, que són, jo per mi, que són els més grans. La figura de Pep Jimeno Botifarra desperta admiració i respecte allà on va per la seva tasca de recuperació de la cultura de transmissió oral per tots els pobles valencians que ha evitat que desapareguera. Ella ha fet una gran feina de recuperació de les cançons tradicionals, igual que en el seu moment feu el tall salvant les distàncies, i nosaltres el dur-lo és un reconeixement a aquesta tasca que fa que tinguem present la nostra tradició oral de música i cançó i també d'acudits i de dites, perquè ja heu vist que no para de dir tot tipus d'endevenalles i d'embarbussaments, i recuperar això en un entorn com és el de les festes nostres i també en la corporació musical ha sigut tot un conjunt d'actuació que ha quedat fenomenal. Un concert de Sant Sebastià diferent pel canvi d'ubicació, per l'estil musical i per la resposta de públic. Hem aprofitat l'ocasió del concert que habitualment se fa de Sant Sebastià en la corporació per a fer el que diu ell, empeltar-ho, i ja fusió en el camp valencià i en lo tradicional, i ha quedat fenomenal, ha hagut una molt bona afluència, la participació també del grup de danses, i jo entenc que la gent s'ho ha passat molt bé, ha estat animat i així tot molt redó. Entre el miler de persones que van gaudir de la nit va destacar la presència del president de les Corts Valencianes, Enric Morera. Era la primera vegada que Enric Morera visitava la Pobla com a president de les Corts. Jo crec que ha sigut un gran encert per l'Ajuntament de programar un gran artista com és Pep Jimeno Botifarra i la seva rondalla i Hadmet i en la banda de música de la Pobla, que m'ha aparegut d'un nivell molt alt, perquè som un poble de música, no entenem la festa sense la música. Hem escoltat amb molta atenció a la regidora de Cultura i al regidor de Música, i ha sigut un gran encert culminar les festes de Sant Sebastià a la Ciela Pobla en este treball que ha fet l'Ajuntament, les dues regidories, la de Cultura i la de Música. Una nit de cant a la terra valenciana, de memòria dels avantpassats que va barrejar la música i el ball en directe per tancar oficialment el programa de festes de Sant Sebastià per part de l'Ajuntament. Vale, gracias.